Hola, havíem vist en el vídeo anterior quan calia utilitzar la dièresi. Ara veurem en quins casos ens l'hem d'estalviar. Quan ens estalviem la dièresi. Si recordeu, posàvem la dièresi per evitar un diftong, com en la paraula veïnat. Veïnat, que no és veïnat, sinó que separem la E de la I. Veïnat, i no ei. Hi ha alguns casos, però, que tot i que hi ha una I o una U que no ha de formar diftong amb la vocal anterior, ens estalviem la dièresi, perquè es considera que no cal, que ja els pronunciem bé encara que els vegem escrits sense dièresi. Aquests casos són els següents. Primer, quan sobre aquesta I o aquesta U ja hi recau l'accent gràfic per les regles normals d'accentuació. Llavors, com que hi recau l'accent, ens estalviem la dièresi. Els exemples clàssics són aquests: país, suís, lluís, agraís, agraíem, uí, veieu? Ahir, ahíem, paraula plana acabada en consonant, ha de portar accent. És com si escrivíssim, per exemple, país, diem, i hem de posar la dièresi per separar-la de la I, però esclar, com que porta accent perquè és aguda acabada en is, hi posem l'accent. Doncs posem l'accent i la dièresi ens l'estalviem. Ara a la columna de la dreta us poso paraules relacionades amb les anteriors, però que com que no han de dur accent, sí que mantenen la dièresi. Països, Suïssa, suïssos, paraules planes específiques que no porten accent, Lluïsa, agraïssis, agraïen, aquí acaba amb ena. Per tant, no duen accent i mantenen la dièresi que els pertoca. El segon cas. Per veure aquest segon cas, primer hem d'observar una cosa. Els verbs de la tercera conjugació, que acaben en ir, ir, a vegades passa el següent. Verbs com pair, beneir, oir, conduir. Què passa? Doncs que l'arrel acaba en vocal. Pa-i, bene-i, u-i, condu-i. Tenim, doncs, que acaben amb i, verbs de la tercera conjugació, que estan en contacte amb l'arrel que acaba en vocal. Com que aquesta vocal I de la desinència apareix en moltes formes verbals i està en contacte sempre amb l'última vocal de l'arrel, amb la qual no forma diftong, doncs sovint es necessita dièresi o accent, si cal. Per exemple, agafem l'imperfet del verb conduir. Jo conduïa, tu conduïes, ell conduïa, nosaltres conduïem, vosaltres conduïeu, ells conduïen. Què passa aquí? Doncs que necessita dièresi, excepte en aquests casos en què l'accent guanya la dièresi. I hi ha alternances a la conjugació. Però hi ha dues formes verbals, dos temps verbals, com el futur i el condicional, on fixeu-vos que caldria posar la dièresi a totes les persones. Conduiré, conduiràs, conduirà, conduirem, conduireu, conduiran, condicional, conduiria, conduiries, conduiria, conduiríem, conduiríeu, conduirien. Entre la U i la I hi aniria sempre aquesta dièresi. Però com que hauríem de posar dièresi a totes les persones,
conduiré, conduiràs, conduirà, etc. De fet, ens les estalviem, perquè no són distintives. Per tant, totes les is n'haurien de dur, de dièresi, però ens les estalviem. I això ho fem també amb dos temps verbals que no es conjuguen, però que tenen molta presència, que són l'infinitiu i el gerundi. Conduir, conduint. Veieu que també se separa la U de la I, però ens estalviem la dièresi. Per tant, als verbs de la tercera ens estalviem futur, condicional, infinitiu i gerundi. I ara ja podem posar l'enunciat que abans no hem posat, del segon estalvi. En l'infinitiu, gerundi, futur i condicional dels verbs de la tercera conjugació, acabats amb i, lògicament amb una arrel acabada en vocal, ens estalviem la dièresi. Això ens ho podem saber així de memòria, o també podem agafar algun exemple i, sabent-nos l'exemple de memòria, després el fem servir per altres casos. Agrair, agraint, agrairé, agrairia. No porta dièresi. Beneir, beneint, beneiré, beneiria. Oir, oint, oiré, oiria. Fruir, fruint, fruiré, fruiria. Fixeu-vos que del futur i el condicional he posat només les primeres persones, però ho són totes, les que no duen dièresi, lògicament. Anem a veure el tercer cas d'estalvi. Es tracta dels compostos formats per un prefix que acaba en vocal i que estan en contacte amb una paraula que comença amb i o u. Tenim un altre cas clàssic on es pot donar la necessitat de fer el iat i de posar-hi una dièresi. Per exemple, els prefixos cu, anti, re, contra, auto. A coincidir, per exemple, antiincendis, reunificació, contraindicació, autoimmune. Per què hi ha estalvi aquí? Doncs perquè es considera que els sufixos es reconeixen de seguida com a tals i per tant que no cal especificar la pronúncia del compost, perquè ja es pronuncia bé, ja separem la O de la I de la I, etc. D'acord? Alerta amb la paraula reull. Per què? Aquest re no és prefix. Per tant, aquí no ens estalviem la dièresi. Veieu? Reull porta dièresi perquè no es considera que re sigui prefix. Una altra qüestió és que després la parla espontània fa que es pronunciï aquests iats, com a diftongs a vegades. A vegades diem coincidir, antiincendis, reunificació, etc. Però això és una altra qüestió. La teoria, ara això són iats. Anem cap al quart cas, molt semblant, que són els sufixos, aquests ismaïsta, que són també molt productius, que es reconeixen de seguida, de deisme, hi ha moltes paraules que acaben en ismaïsta, no? Egoista, o egoisme, no? Arcaisme, judaïsme, europeista, ateisme, maoisme, altruista i unes quantes altres. Doncs què passa aquí? Doncs que hi ha la I del sufix en contacte amb una vocal. Doncs aquest també, com que reconeixem de seguida com es pronuncia la paraula, ens l'estalviem. Hi ha una frase bíblica molt famosa que és estimar el proïsme com
a si mateix, és un manament. I per què posem dièresi a la paraula proisme? Doncs perquè aquí isme no és dièresi, és com el cas del Raül. Per tant, hem d'anar alerta que si no és un sufix, es posa dièresi per separar les dues vocals. Per últim, tenim un cas molt residual, però bé, l'esmento perquè ho trobareu a totes les gramàtiques, que són les terminacions llatines us i en algunes paraules com Marius, harmonium, aquí fa iat, podium, potser les pronuncieu amb dièresi, però en fi, en teoria són iat i per tant en teoria haurien de dur dièresi, però ens les estalviem també. I per acabar us vull assenyalar algunes coses de tipus pràctic, basat en els dubtes que hi ha molts estudiants que presenten. Farem unes remarques que trobo que són interessants perquè responen a dubtes d'estudiants. En primer lloc, hi ha una sèrie de verbs, aquests que acaben amb ea, ia, oa, ua, que de manera natural presenten dièresi al present de subjuntiu. Per exemple, el verb crear. Com és el present de subjuntiu? Doncs ell vol que jo creï. Tu creïs, creï. Nosaltres i vosaltres no, que és creem, creeu, però ells creïn. També hem estudiar. Jo estudi, estudis, estudi, i ells estudiïn. Veieu? Necessitem posar dièresi. Lluar, lloi, llois, lloi, i ells lloin. Sui, suis, sui, suin. Dic que presenten dièresi de manera natural perquè no són casos que hagis d'aprendre de memòria, són casos normals de dièresi, però els vull remarcar perquè en aquest tema de dièresi doncs està bé veure aquest conjunt de verbs que em porten sempre. Una altra remarca. Hi ha verbs que, com aïllar, duen dièresi ja a l'arrel de la paraula. Fixeu-vos que és de la primera conjugació. No és que al afegir la terminació s'hagi de posar la dièresi. La dièresi ja és a l'arrel. Per tant, aquesta dièresi es manté sempre. Aïllant, aïllaré, aïllaria, aïllat. A vegades hi ha persones que diuen no, és que és un condicional, aïllaria, no ha de portar... No confonguem amb aquells casos de la tercera conjugació. Aquí l'arrel ja porta la dièresi i es manté sempre. Molt bé, un altre cas. Vol que suïs. Vol que estalvis. On posem la dièresi? A la U, a la I, a la I primera, a la I segona. Doncs sempre va sobre la segona. La dièresi va sempre sobre la segona vocal, que és la que cal distingir-se de la primera. Imagineu que volem dir estalvis, no? Posem l'arrel, estalvis. Quan ajuntem is i trobem en contacte dues is, quina s'ha de diferenciar? Doncs la segona, la que arriba després. Per tant, qui arriba segon, qui arriba en segon lloc, és qui s'ha de distingir i és, per tant, la segona vocal la que ha de dur la dièresi. Una altra remarca, molt important. És important entendre que, com que els accents i les dièresis serveixen per coses diferents, tenen funcions diferents, doncs en una mateixa paraula pot ser que hi hagi tots dos signes gràfics alhora. Accents i dièresis, per tant, tenen funcions diferents i poden coincidir en una mateixa paraula. Si coincideixen en la mateixa vocal, ja hem vist que guanya d'alguna manera l'accent. Com escrivim freqüència o aïlléssim?
Doncs freqüència hi hem de posar una dièresi a la U perquè soni que i l'accent a la E perquè és esdrúixola. Aïllèssim té la dièresi, però a més, al ser paraula plana que acaba en consonant, també porta accent. Molt bé, doncs en aquests dos darrers vídeos ja hem vist els usos de la dièresi i també els casos en què ens l'hem d'estalviar. Us deixo la pàgina web per si voleu fer alguna consulta, també per si la voleu fer directament a través del correu electrònic. I us dic només que el proper vídeo serà l'últim i faré unes consideracions sobre l'accentuació que us poden interessar. Si us voleu també us podeu subscriure al canal i així cada vegada que faci un vídeo nou se us avisarà automàticament. Doncs això és tot i fins a la propera.